Eines, aquí un vídeo de les meves aficions. En aquest cas farem un vídeo sobre els llibres i el llibre que comentaré es diu La vara dels maleficis de la sèrie Pax. Aquest llibre passa a Mariefred, una ciutat sueca que existeix realment i que és on viu una de les autores del llibre, la coneguda novel·lista Asa Larsson. Voleu saber què passa? Veniu amb mi. Els protagonistes són dos nois joves de 9 a 12 anys que han d'anar amb uns pares adoptius perquè la seva mare està malalta. També hi ha l'Ester i el Magnar, uns amics dels pares adoptius que guarden una biblioteca secreta al seu soterrani. Les forces del mal intenten apoderar-se de la seva biblioteca. Podran resistir les forces del mal? Quin paper jugaran els dos nois en aquesta història? El personatge que menys m'ha agradat és el Simon. És un noi molt descarat, maleducat i el mató-la de classe. Fora! Prefereix la valentia a la intel·ligència i ser una bona persona com l'Alric, el germà major. Visca! Recomana aquest llibre als majors de 10 anys, però amb una condició. Han de ser aventurers i els han d'agradar el misteri. No us podreu desenganxar. S'atrapa més que la PlayStation 4. Sort que hi ha més llibres d'aquesta col·lecció. Llibres al poder!